Mendoza en dues ocasions i Samu foren els golejadors. L'Olímpic fou més olímpic que mai el passat dissabte a Paterna i golejà al València Mestalla per 0-3, en un partit en el que els de Xàtiva portaren a la seva màxima expressió les seues majors virtuts, l'excel·lència defensiva i la fortalesa en les jugades d'estratègia. De 3 corners van arribar els gols des de la costera. En el 21, Mendoza avançava els seus afusellant a Jaume després d'un rebuig dins de l'àrea. 3 minuts després, de nou Mendoza augmentava l'avantatge per al de Xàtiva amb un gran remat en el segon pal. El Mestalla tractà de reaccionar amb aquest xut d'Hiroshi que Francis neutralitzà amb una magnífica parada. Però Samu sentencià definitivament l'encontre en rematar a plaer des de dins de l'àrea xocoteta, com no, després d'una treta des del cantó. Pau Frank pogué arredonir la golejada, amb aquesta cabotada que es va perdre per damunt del travesser. S'aplegava al descans amb el partit pràcticament decidit i la segona meitat no passà de ser un tràmit amb un Mestalla que tenia més la pilota però que no li feia mal a l'Olímpic, que esperava en el seu camp per eixir a la contra. El xiulit final segellava una victòria que deixa l'Olímpic 9è a 3 punts de la zona de promoció a l'espera de que els de Xàtiva juguen aquest dimecres davant l'Espanyol B el partit ajornat per la disputa de l'eliminatòria copera davant del Real Madrid.